sigui, per què volem èxit constantment? Per què necessitem aprovació de tothom? Exacte, És el sobretot nostre problema. l'aprovació. O sigui, volem aprovació i números. O sigui, que, necessito ser famós, necessito ser... No, No, no tens cal. que fer coses que t'agradin a tu, que disfrutis i diguis, ostres, aquest és un bon producte per mi, m'agrada això. Tu t'ho estàs passant bé fent de Molt. DJ? Quan estàs allà a les festes, a part de treballar, sents que estàs fent que s'ho passi bé la gent? Això és èxit. Clar, per mi és Això és èxit. perquè jo, per exemple, ara, què em quedaria? Gira internacional, ¿vale? I m'han proposat coses de gira internacional, però dius, és que el preu que estic rebent és una miqueta més, però no em compensa estar tot un cap de setmana fent una gira a qualsevol país estranger per una miqueta més, perquè a mi, anar amb els meus amics, estar amb la meva família, val més que aquest una miqueta més. I l'únic que és aprovació social i, ho estàs petant. No, jo ho estic petant anant a dormir cada dia a casa meva, treballant del que m'agrada, disfrutant, fer feliç a la gent, és el meu objectiu. Això és l'èxit.